un manual que jugava, recordeu, amb aquella escala del planeta, el meu país, el meu municipi, la meva llar. Per tant, ens donava un seguit d'eines per plantejar-nos l'adaptació en totes les escales. Ens donava també una introducció, un corpus teòric de com plantejar-nos aquesta situació de canvi, de transformació. Avui presentem el germà, no dic el germà petit, que són bessons, que és un Promou Clima, la calculadora de carboni, una guia d'acció contra el canvi climàtic, que es tracta en aquest cas, sobretot, d'una aportació per aprendre a pensar en termes de petjada carbònic i donar, en aquest cas, eines per viure de manera ambientalment més responsable. És un fet constatable que qualsevol de les nostres activitats, qualsevol dels nostres béns que tinguem materials o que fem servir, impliquen consumir energia. I això significa contribuir a les emissions a l'atmosfera. Al nostre país, a Catalunya, la petjada de carboni mitjana és de 9,8 tones de CO2 anuals i entenem, els autors entenen i el CATS entenem que és així, que hi ha molta feina a fer per reduir. És possible reduir aquesta aportació d'emissions. Estem parlant d'una possibilitat de reduir en 10 anys fins a un 75% d'aquestes emissions, tot i que nosaltres entenem que amb una proposta d'un 3% anual això és factible i és fàcil de fer. Per tant, si incidim en la ciutadania, en cada un de nosaltres, doncs és possible una reducció molt significativa del que és les emissions de CO2 a l'atmosfera.